Bon dia. Els jutges de Gans d'Espanya es mostren contraris a ampliar la llista de persones aforades. D'aquesta manera, valoren la reforma de la llei orgànica del Poder Judicial que planteja extendre l'aforament a la reina i als prínceps d'Astúries. Però el jutge de Gà de Palma, que actua com a portaveu nacional, ha anat una mica més enfora. Francisco Martínez Espinosa diu que ell, personalment, eliminaria aquesta figura, la figura de forat, perquè és un vestigi del passat, perquè té poca cabuda en el segle XXI. No es mostra contrari que els jutjats d'instrucció, on s'investiguen causes d'especial complexitat, siguin col·legiats i estiguin formats per tres magistrats. Un exemple seria el cas Nos, que instrueix el jutge Castro. Però el degà diu que només és acceptable si és amb l'objectiu d'agilitar la instrucció i no per controlar o censurar el jutge titular. Alguns professors proposen concedir l'aprovat general a tots els alumnes de secundària i primària com a mesura de protesta contra l'aplicació del TIL. L'Assemblea de Docents analitza la proposta. El sindicat Estell avui no s'hi ha volgut pronunciar i la Conselleria d'Educació adverteix que, si es du a terme, la mesura seria sancionable. Mentrestant, la Federació de Pares i Mares d'Alumnes de Menorca ha presentat una querella contra el president Bauzà i la consellera Joana Maria Camps. Afectats per l'incendi de la Serra de Morna i guàrdies civils del Seprona han estat alguns dels testimonis que han declarat a la segona jornada del judici contra l'apicultor acusat de provocar el foc. Els agents han destacat la negligència que suposa l'ús d'un fumador en una zona forestal i durant el període de risc d'incendis. Compartir un taxi amb desconeguts a Palma ja és possible. Necessitareu un smartphone i una determinada aplicació. Aquí podreu veure quines altres persones volen fer el mateix recorregut que vosaltres i dividir-ne la despesa. Anar d'aquesta manera del centre de la ciutat a l'aeroport us costaria 4 euros per persona. I l'Ajuntament de Palma delimitarà les zones on podran operar els músics i els artistes de carrer. No ho podran fer a l'Hort del Rei i en Tani Maura ni davant la seu ni a Cort. Els músics i les estàtues humanes no podran estar més de mitja hora al mateix lloc ni repetir cançons. La construcció d'una estaca d'amarrament al moll de llevant de Port de Mó permetrà que aquest estiu puguin atracar creuers de més de 200 metres d'eslora. Aquestes obres, les del dragat i el projecte de retallar un pantalà de la base naval, milloraran la seguretat en les maniobres dels grans vaixells. I si sou a Formentera, alerta, perquè en qualsevol moment podeu escoltar això. Aquest so avisa que avui hi ha gerret al Mercat Pagès. Una notícia que els formenterers reben encantats, ja que no passa cada dia. Avui n'han agafat 120 quilos que venen a 4 euros al quilo. Si us agrada el gerret, estau ben atents, mai no se sap quan pot tornar a brolar el corn. I a les portes de la Setmana Santa els ramaders cobren 4 euros i mig per quilo de mè. Són 20 cèntims manco que fa 15 dies. Ens diuen que la minva es deu a un excés d'oferta. Els esports, bon dia. El Mallorca afronta el tram decisiu de la temporada. 9 partits, 9 autèntiques finals. L'objectiu és assolir el manco la zona de play-off d'ascens a la primera divisió. N'hem xerrat amb dos exjugadors vermells, Miquel Soler i Gustavo Siviero. Tots dos creuen que hi ha opcions de pujar, però que l'equip ha de millorar molt. Els dos tècnics critiquen el rendiment de diversos jugadors i també han parlat sobre la tasca de Lluís Carreras. Tot d'un els escoltam i també sabrem què hi diu l'afició vermella, que es mostra pessimista. I mentre, a la Lliga de Campions, el Madrid es juga el pas a les semifinals del camp del Borussia Dortmund, defensa un 3-0 de l'anada i té el dubte de Cristiano Ronaldo. Veurem com van els entrenaments de Rafael Nadal sobre la terra batuda abans de partir cap al Masters 1000 de Monte Carlo i repassarem els millors moments del programa Crats pel món a la nedadora de sincronitzada Marga Crespi. L'home tinc que aspira un esportista.